Ja fa 3 anys i mig que no passa cap tren pel centre de Salou, però la imatge actual sense vies és igualment impactant. I és que el desmantellament de la infraestructura ferroviària avança a bon ritme. Els treballs van començar ara fa 2 mesos a l'antiga estació de trens i les vies ja han desaparegut fins més enllà del barranc de Barenys. Les vies desmantellades s'amunteguen les unes sobre les altres i els clots sense pedres criden l'atenció. Són símbol de transformació d'una zona que el 2025 aspira a viure ja una nova realitat, amb el futur eix cívic ja acabat. Això ja és una realitat, no? Per tant s'està desmantellant les vies del tren i una vegada que siguin desmantellades el que s'ha de fer és eliminar aquestes barreres arquitectòniques que ha suposat durant molts anys les vies del tren. No? Ara, això sí, hem de tenir en compte que això s'ha d'adaptar i adequar a el que és el projecte d'eix cívic que nosaltres estem treballant. Amb tota aquesta setmana, DIF ha tret a licitació la transformació del tram ferroviari en desús entre Vandellòs i Salou, una actuació que es concretarà en una via cívica que tindrà un ús compartit entre vianants i ciclistes. A més, a la capital de la Costa Daurada, la transformació es complementarà amb una passarel·la al final del recorregut. No hi ha res que agradi més el que fa un projecte que quan arriba aquell moment d'entregar és com un examen que entreguessis i que per fi tira endavant, no? I que la licitació d'aquestes obres doncs, segur és una magnífica notícia que mostra que avancem en allò que sempre hem dit d'aquella transformació, tots els projectes que s'han fet i poder tirar-ho endavant. Les actuacions a Salou hauran d'esperar perquè corresponen a la segona fase. La primera, per on començaran les obres, comprenen l'antiga via entre Vandellòs i Cambrils.